La Sofia va al metge a buscar medicaments perquè té problemes cardíacs. El tractament que fa val més de 900 euros l'any, però ella només en paga 350, ja que la resta la subvenciona el govern. A partir d'ara, les receptes incorporaran el preu real dels fàrmacs per tal que el pacient sigui conscient del cost que suposen per a les arques públiques. El cost del tractament, en el full del pla de medicació de la recepta electrònica, l'objectiu que té és informar per consciència. Si nosaltres som desconeixedors d'una informació, el que passa és que difícilment tindràs consciència d'allò. Els primers usuaris que han rebut aquesta informació han vist amb bons ulls la mesura, ja que reconeixen que de vegades es fa un mal ús dels medicaments. Sí, sobretot la gent gran, que hi ha molta gent gran que es passa aquí el dia i es creuen que és gratis, que vegin que realment no és gratis, que darrere hi ha uns fons i que s'han de pagar. Hay mucha gente que tomamos demasiada medicina, desde luego, ¿eh? A veces se abusa, ¿eh? Dicen, mira, toma esto, pero va otro y sí, sí. Está muy bien para la gente puede saber actualmente cuánto vale la medicina. Entonces, por este tema, a lo mejor la persona puede cuidar de la medicina. La mesura ha començat als centres de salut gironins i en 3 mesos s'estendrà tot el territori. A Catalunya, els fàrmacs representen el 20% de la despesa sanitària.